Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Benvinguts. Passeu, passeu. Tot i que cada vegada som més, el lloc no té fi. La nostra terrassa és tan àmplia com el cel. On hi cabem tots i encara queda lloc per a més amics. Tenim llimonada fresqueta per a tothom. Endavant i benvingut, Adolf, que és el nostre savi particular que ens condueix pels camins del coneixement i la il·lustració. Hola, què tal a tots? Ben trobats tots també, eh? Inclús en Josep, que amb la seva parla imparable no deixa d'atribuir-me adjectius que només viuen a la seva imaginació. Que no. Que ens agrada tot el que s'expliques. A més, són aquestes coses en els que no ens aturem normalment, perquè estem amb altres coses i deixem els coneixements per un altre moment millor. De veritat, gràcies per dedicar-nos aquests moments. Bé, gràcies. És un plaer, de veritat, trobar gent que estigui disposada a escoltar-les. En la nostra anterior trobada vam estar veient com el desenvolupament transcorria per la ruta de la seda i ens en va introduir en el descobriment d'una altra ruta que resultava més rendible que les anteriors. Així és. La cosa era abaratir costos i fer-se amb l'hegemonia del mercat mundial. Més o menys com ara. Tots volen vendre més, obtenir més beneficis i ser els que dominin la situació. Una altra vegada ens ve de la cosa en antic. Doncs sí, perquè ens creiem que som els millors de la història i no ens recordem que fa segles que el comerç està en marxa i que la gent sempre ha intentat treure el major benefici dels seus esforços i inversions. Ens deies que aquest intent d'escurçar el viatge va portar al descobriment d'Amèrica. Així va ser. Colom defensava la possibilitat d'arribar a les Índies directament sense haver de vorejar tot el continent africà. Per això va proposar sortir cap a l'Atlàntic i tirar pel dret fins a arribar a Zipango, que era com es coneixia l'illa del Japó. Recordes que vam estar parlant de Marco Polo i els seus viatges a la Xina? Recordes que vàrem esmentar que hi ha documentació envers viatges marítims més enllà del Japó? Sí, és clar. I recordo el llibre que va escriure Marco Polo dels seus viatges. Doncs, en un dels seus llibres, Marco explicava que apartada de la Xina, hi ha unes 1.500 milles, hi havia una illa que atresorava tantes riqueses com per treure de la pobresa qualsevol mariner sense res per menjar. I Colom volia descobrir aquella illa on l'or corria pels carrers. El que ell no sabia, ni sabia ningú, almenys que jo sàpiga, era que entre Europa i Àsia hi havia un continent enorme. Estàs segur que no ho sabien? Diuen que els vikings ja havien estat a Amèrica. Sí, no hi ha dubte que els navegants nord-europeus havien navegat fins a les costes de Terranova. De fet, hi ha algunes troballes arqueològiques que coincideixin amb les construccions nord-europees dels vikings. I l'evidència ens diu que sí, que els vikings havien navegat per aquells territoris. També sembla que no només hi havien fet pel nord, sinó que coneixien també la Mediterrània perfectament. Però és poc el que coneixem perquè no eren molts donats a deixar escrits de les seves aventures. Però sí, els vikings havien estat per allà, eh? Igual Colom estava assabentat i d'això que ens va animar a arriesgar-se. Pues podria ser. En Cristòfol era un home inquiet i molt culte. Els seus coneixements eren amplis i no només de la navegació marítima. Es coneixen escrits seus que no tenien res a veure amb el mar. Ah, sí? Quins? Sense anar més lluny, els llibres de les profecies. Llibre curiós perquè en ell Colom es veu a si mateix com el compliment d'una profecia bíblica. D'aquest llibre han deduït alguns que tenia una ascendència jueva Colom. I per què? Veuràs, a les pàgines d'aquest escrit es veu amb claretat que les intencions de Colom era agafar tot l'or que li fos possible per finançar amb ell una gran croada per recuperar Terra Santa, que en aquest moment estava en mar, estava dominada pels turcs otomans. Em sembla que vam estar comentant això en un altre programa. Alguns defensen que el nom de Cristòfol ve de l'expressió Christum Ferens, que significa portador de Crist. Fins i tot altres diuen que Sopo Forens, que significa portador per Crist, la qual cosa li dona un tint jueu.
Però sigui com sigui, la qüestió està en que Colom era un home molt cultivat intel·lectualment i gran coneixedor de tot allò que té a veure amb el mar. I tot apunta que la seva intenció era més religiosa, espiritual, filosòfica que econòmica per al descobriment de Zipango. Ens vas parlar també de la batalla de Lepant, que sembla que estava relacionada amb aquesta ocupació otomana. Ah, sí, sí, sí. Ara em recordo que parlàrem també de Miguel de Cervantes. Doncs, en els reis espanyols, especialment Isabel, hi havia un desig de recuperar totes les terres per a la cristiandat. Per aquest motiu, alguns consideren que la conquesta d'Amèrica era una croada per acabar amb el paganisme i impulsar la fe catòlica romana. I per què no dius cristiana en lloc de catòlica romana? Buf, aquest sí que és un jardí enorme, que si vols es fiquem, però ens portarà uns quants dies. Doncs estaria bé saber-lo. M'apunto i un altre dia porto alguna dada per explicar-vos. De moment, et dic que la fe cristiana estava dividida en diversos sectors. Nestorians, monofisites, ortodoxos de l'est, heterodoxos de Roma i, posteriorment, els protestants. Per això, no és exacte concedir l'exclusiva cristiana a l'Església de Roma, però això ho veurem amb més detall en altres programes. La cosa estava en que tant Isabel com Cristòfol pretenien expandir la fe cristiana arreu del món, alhora que recuperar les terres anomenades santes. I per què es deien santes, Adolf? Perquè havien estat l'escenari on havia nascut el cristianisme, on Jesús, Déu i home, havia viscut i havia fet miracles, on es va començar a predicar l'Evangeli dels apòstols, on l'Església primitiva va néixer i havia començat la seva expansió. Tant Jerusalem com tot Palestina eren considerades terres santes i propietat de la cristiandat, que havien estat arrabassades pels infidels i que així es considerava els turcs otomans. Per això és un argument trampós, ja que els otomans els consideraven també infidels als cristians. Tal qual. Tot depèn del paràmetre que faci servir per mesurar la fidelitat. Veus? Aquest és un altre tema interessant perquè no hi ha res en si mateix que sigui bo o dolent, sinó que ho és en funció de la referència moral que prenguis per qualificar-lo. Hi ha una frase que ho il·lustra molt bé. Has d'escoltar allò de que diuen que els lladres som gent honrada. Sí, sí. Una altra ocasió l'ha escoltat. Doncs denota que fins i tot entre aquests que califiquin de dolents, per fer les coses de manera diferent, pot haver una ètica que els diu el que està bé i el que està malament, però sempre en funció del paràmetre que prenguis per mesurar-lo. Doncs sí que dona la cosa. Sí, sí, dona per molt. De fet, és el tema fonamental de l'existència humana, el bé i el mal, la justícia i la impostura, la veritat i la mentida, fins i tot Déu i el diable. Però tornant al descobriment d'Amèrica, al contrari que Isabel o Cristòfol, Ferran només pretenia fer negoci i aconseguir la primacia del poder pels guanys econòmics que li reportés el descobriment d'aquest Zipango de què parlava Marco Polo. La cosa va ser que, després de molts discutir el tema, Colom es va embarcar cap a Zipango i es va endur la sorpresa que d'Àsia res de res. I per què dius molt discutir? Doncs fixa't. Els reis acabaven de sortir d'una guerra que ja portava 800 anys en marxa. La guerra sempre costa diners i la conquesta de Granada els va costar molt. És cert que els va reportar uns guanys interessants, però la inversió els va deixar una mica tocats i no era cosa de caminar invertint de manera alegre en el primer negoci que els presentava. Havien d'estudiar molt bé el tema, però d'altra banda, la conjuntura internacional els empenyava a prendre una decisió ràpida, ja que tots volien arribar als primers i fer-se amb el privilegi del comerç mundial. I et vaig dir que aquesta era una època que va canviar la manera d'entendre el govern, els negocis, la societat, el pensament, la intel·lectualitat, la investigació. És a dir, que va ser un punt d'inflexió, de transformació i de canvi. Per això es considera el final de l'edat mitjana i el principi de l'edat moderna. Van ser molts els canvis que es van fer. Una de les conseqüències d'aquests canvis va ser la reforma protestant, de la qual hem estat parlant en anteriors programes. Pel que fa al comerç, la ruta americana va obrir la selva comercial i tots anaven en contra de tots per quedar-se amb el millor profit, no? Amb el millor profit. No només això, sinó que pretenien quedar-se amb el pastís sencer. Recordes una pel·lícula titulada Master and Commander? Sí, d'un vaixell anglès que perseguia un altre francès. Doncs
El perseguia perquè estaven intentant fer-se amb el domini marítim de l'Atlàntic i amb aquest domini marítim l'exclusiva comercial. Però compte, que aquí entren els pirates, els corsaris i els holandesos. Pirates? Corsaris? Això ja comença a semblar una crítica cinematogràfica. La cosa és fàcil. Un cop Colom va descobrir que al continent hi havia grans riqueses, els vaixells espanyols van començar a extreure'ls i importar-les a la metròpoli. I això va portar al fet que altres ataquessin els vaixells, s'enduguessin aquestes riqueses. I aquí entren els pirates. Això és. Mariners que anaven per lliure i robaven tot el que podien. I com els vaixells millor sortits eren els espanyols, van provocar que l'exèrcit naval espanyol els perseguís. Llavors els anglesos es van fer una oferta als pirates. Els oferien la protecció i recer dels ports sota bandera anglesa a canvi que repartissin els guanys dels botins. A aquests pirates se'ls coneixia com corsaris. Quines diferències hi havia entre pirates i corsaris? Doncs no us perdeu la nostra propera trobada. A la terrassa de la ràdio, si voleu, saber aquesta diferència. Gràcies, Adolf, per compartir els teus coneixements amb tots nosaltres. Soc en Josep Moyano, us he parlat amb molt de gust i us esperem a tots a la propera trobada a la nostra terrassa de la ràdio. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.